El Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya, PDR 2014-2020, és un dels principals instruments de què disposa la Generalitat de Catalunya per promoure una política pròpia adreçada al món rural, amb una atenció especial als sectors agrari i forestal. La finalitat de la Política de Desenvolupament Rural Europea és concretar objectius a llarg termini amb els programes de desenvolupament rural. Fomenten la transferència de coneixements i innovació en els sectors agrari i forestal i a les zones rurals. Milloren la viabilitat de les explotacions agràries i la competitivitat de tots els tipus d'agricultura a totes les regions. Promouen les tecnologies agrícoles innovadores i la gestió forestal sostenible. Fomenten l'organització de la cadena alimentària amb la transformació i comercialització dels productes agraris, el benestar animal i la gestió de riscos en el sector agrari. Restauren, preserven i milloren els ecosistemes relacionats amb l'agricultura i la silvicultura. Promouen l'eficiència dels recursos i fomenten el pas a una economia baixa en carboni i capaç d'adaptar-se al canvi climàtic en els sectors agrari, alimentari i forestal. Treballen per la inclusió social, la reducció de la pobresa i el desenvolupament econòmic a les zones rurals. El PDR preveu una despesa pública per tot el programa de 810,8 milions d'euros, dels quals el Govern de Catalunya aporta el 50%, amb un pressupost de més de 404 milions d'euros. Aquest pressupost es distribueix en explotacions agràries, competitivitat, medi ambient, joves i canvi climàtic, forestal i medi natural, prevenció d'incendis, competitivitat i biodiversitat, sector agrari i forestal, infraestructures, coneixement i innovació, productes de qualitat i circuits curts, agroalimentari, competitivitat i canvi climàtic, població rural, dinamització econòmica, joves, emprenedoria i patrimoni. L'estratègia del PDR Catalunya fins l'any 2020 se centra en la consecució de grans reptes. Economia i ocupació. Contribuir a la reactivació econòmica i la creació d'ocupació, amb especial atenció als sectors agrari, alimentari i forestal a les zones rurals. Joves. fomentar l'arrelament i el desenvolupament econòmic i social dels joves en el medi rural. Canvi climàtic. Promoure accions adreçades a la mitigació i adaptació al canvi climàtic i a la protecció dels recursos naturals. Innovació. Estimular la innovació i la transferència de coneixements. Contribuïm. Fomentem. Promovem. Treballem a prop teu. Pel teu present. Pel seu futur. PDR, Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya 2020. Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Generalitat de Catalunya.